té que ser molt trist no tindre esperança. Té que ser molt desesperant trobar una persona que no et dius jo soc agnòstic. Prego per ell, jo no m'hi he trobat en cap, però pregaria per ell i prego per els que en són en aquest cas, perquè pobres ho tenen que tindre en un moment difícil, ho tenen que tindre té que ser molt desesperant. Molt desesperant, no tindre fe, perquè nosaltres ens hi vàrem aferrar i vam tindre sort d'això, tant la meva esposa com jo. Vam tindre sort de la petita fe que teníem perquè és que té que ser alguna cosa, en uns moments, no sé, de la família, en aquest cas del nostre nano, és que si no haguéssim tingut això, no sé pas si ho haguéssim pogut resistir. No sé, és que és el rosari, la missa, però principalment el rosari és el que més vam fer. Principalment, mentre vam estar a l'hospital, que hi vam estar-hi un mes i després a casa, cada dia. I sort en vam tindre d'això. Sort en vam tindre d'això, Nosaltres, no sé, aportem el nostre gra de sorra a la comunitat, la meva senyora a Càritas i jo a l'hospitalitat, però vull dir, si no, també soc de catequista fa molts anys i aportem el nostre petit gra de sorra a la comunitat.